algun altre document, escriu l'Agudeza y arte del ingenio a la segona meitat del segle XVII i ens diu que el encubierto aragonés en su ingeniosísima tragicomedia de Calixto y Melibea, o sigui que l'autor de Calixto i Melibea és un autor aragonès encobert, o sigui, tapat, o camuflat, o esborrat. Tenim, segle XVII, aquest llibre ha passat tota una sèrie de llicències i se l'estava jugant per això, i tot i així ho diu, i ens ha arribat fins avui. Totes les edicions modernes de l'Agudeza y arte del ingenio de Gracià diuen el encubierto aragonès. Hi ha més coses. Buscant, també hem trobat que en Joan Lluís Vives en un llibre editat en vers el 1543 i que tindrà 4 o 5 edicions més, perquè 4 són les que he pogut observar al segle XV encara arreu d'Europa, no a l'estat espanyol, ens diu en un paràgraf in quo sapientior fuit qui nostra lingua scripsit celestinam tragicomedia, que traduït vol dir en això fou més savi el qui va escriure en la nostra llengua la tragicomèdia de la Celestina. Per tant, en Joan Lluís Vives, que era catalanoparlant, fill de mare catalanoparlant i de pare catalanoparlant, i d'avis per part de pare catalanoparlants i d'avis per part de mare monolingües catalans, quan està dient en la nostra llengua, en quina llengua ha de ser? Si ara jo dic amics, amigues, parlaré en la nostra llengua. En quina llengua serà? Enteneu, no? Doncs aquí igual. Si ell diu que la Celestina ha estat escrita en la nostra llengua i la seva és la catalana, és que la nostra també és la catalana. I això s'havia d'interpretar així, perquè quan el 1948 l'editorial Aguilar edita les obres completes d'en Joan Lluís Vives i les edita a Madrid en ple franquisme i les edita agafant el mateix llibre, edició d'Anvers de 1543, diu aquí Joan Lluís Vives, obras completas, en este punto fue incomparablemente más cuerdo el que escribió, mira, en nuestro vulgar castellano, la tragicomedia de la Celestina. O sigui que el censor va pensar, si tradueixo això tal com diu, en nostra llengua, i això ho poso a l'abast de tots els universitaris, potser algú dirà que Vives dijo en nuestra lengua, y sabiendo que Vives es valenciano, a lo mejor piensa que la Celestina estava escrita en valencià. Qui anirà a buscar les edicions d'Anvers del 1543 per llegir? Ningú, si tens el llibre allà a mà. Per tant, diuen que Luis Vives escribió en la Celestina, que és la Celestina en nostre vulgar castellano, i amb això ens està indicant que segurament l'expressió anterior era en català i per això ho hem hagut de canviar. Tenim els elements. A més, també tenim elements de distorsió lèxico-sintàctica. Per exemple, la primera pàgina de la Celestina. Entrando Calisto una huerta en pos de un falcón suyo, falló i a Melibea. I home, des de quan en castellà hi ha el pronom feble i? Entrando Calisto una huerta en pos de un falcón suyo, falló i a Melibea. O sigui, trobar i, que és una de les formes que en català utilitzem el pronom feble, a davant o a darrere, i trobar o trobar-hi. També tenim elements lèxics i sintàctics catalans a la Celestina. Per tant, la Celestina que ens ha arribat, la primera edició perduda, és molt possible que, com deia aquell senyor passés a Catalunya, l'autor fos català o aragonès, en el sentit ample de la paraula, estigués escrita també en la nostra llengua i per això, com sempre, desapareixen les primeres edicions, però gràcies a totes aquestes traces ara vosaltres podeu incorporar aquesta idea que potser sí que la Celestina va ser escrita en català per un català. Hi ha més coses. César Brandaris escriu aquest llibre de fa uns anys, 4 o 5 anys, o 6, Cervantes decodificado las raíces verdaderas de Cervantes y Don Quijote y los tópicos que las ocultan. O sigui que no soc jo, és un castellà, professor de Madrid, de no sé què. Y diu, otros misterios cervantinos sin delucidar. Supuesta partida de bautismo de Miguel de Cervantes. En uno de los márgenes puede verse el nombre del autor como un añadido posterior. Veieu, allà al marge esquerre, Miguel. I Miguel, perquè a sota diu, hijo de
Rodrigo de Cervantes. Fijo de Rodrigo, aquí en aquesta línia, aquí diu Cervantes, no diu ni Cervantes, veieu la A, que és clara? Per tant, a Alcalá de Henares troben un senyor que es diu Rodrigo de Cervantes i al costat posen Miguel i ja ho tenim. Ja tenim Miguel de Cervantes i Alcalá de Henares. Així es construeix la història, però també es construeix gràcies al nostre desconeixement de les fonts que manipulen, perquè de cap manera es pot interpretar que el Miquel d'aquell és de qui està parlant, sinó que és un afegit posterior, com denuncien els entesos en cal·ligrafia. Sobre Cervantes, entrem una mica més en la jugada. Aquest és un tema clau, perquè imagineu-vos si Cervantes era català. S'ha acabat aquesta collonada de la decadència. Ningú escriu aquí, mireu, veieu? Ningú escriu. En Fuster deia, diu, no tenim ni una mala còpia de la mística castellana. Clar que no, perquè tota la mística castellana és la nostra, traduïda. Ja ho entendreu de seguida, però imagineu-vos que Cervantes pugui ser català. Perquè en Colom, mira, podia ser català, però vaja, aquest era un renegat, que no tenia pàtria i tot ho feia per diners. Però esclar, aquí hi ha alguna cosa més, hi ha un enginy, hi ha una intel·ligència, hi ha una literatura, hi ha... Imaginem, anem a veure si realment això podia ser així. Los escritores del Reino de Valencia cronológicamente ordenados, de Vicente Ximeno, editat el 1747, se'ns diu. A la part s'explica que mor en Lluís Vives. Aneu seguint bé? Esteu incòmodes o què? Aneu seguint bé, no? Segle XVI, mort 1541, mort Joan Lluís Vives el 1541. I aleshores fa una glossa de la seva vida. I diu que no sé què, hauria marxar en el condado de Flandes, o en alguna cosa en femení, perquè després diu en la qual, però ara no recordo què deia exactament, però diu que se'n va anar a Flandes. Diu, en la qual fixó su domicilio y contrajo matrimonio con Margarita Valldaura. Això és cert. Joan Lluís Vives es va casar amb Margarita Valldaura. Doncella honesta y virtuosa, hija de Bernardo Valldaura i Clara Cervantes. I jo, clar, quan llegeixo això, dic, la mare que els va parir. És que no suportaven ni el nom servent, perquè jo sabia que la sogra d'en Lluís Vives es deia Clara Cervent. I pensava, ho veus? Aquest senyor explica la història d'en Vives i quan arriben el nom de la mare de la seva dona, aquesta no puede ser, Cervent no, Cervantes, i ho canvia. I jo anava així fins que al cap d'uns mesos o un any així vaig topar amb aquest altre llibre, Biblioteca Valenciana de los escritores que florecieron hasta nuestros días, con ediciones y enmiendas de don Vicente Ximeno por don Justo Pastor Fuster. Deixeu-me respirar. Tomo primero, 1827. O sigui, allò és de 80 anys després, aquest senyor escriu. I anem a veure què passa. 1540, mort de Joan Lluís Vives. I diu, Mayans. En la vida de Vives, Mayans escriu l'òpera òmnia de Vives en llatí, tota l'obra completa, que es troba en alguna biblioteca, que no recordo, i que també vaig anar a veure si realment el que deia era cert, no? Y de Mayans, en la vida de Vives, puesta al principio de las obras de este, dice que nació en Valencia el 6 de marzo del 92 y que su madre se llamaba Clara Cervent y no Cervantes como escribe Ximeno al folio 89 del referido tome. Què passa aquí? Aquí està passant alguna cosa molt interessant, perquè jo ja sospitava que Cervantes era un servent, però una cosa és que tu sospitis i l'altra és que gent del segle XVI, del segle XVII i del segle XVIII t'ho estiguin dient un darrere l'altre. Aquí no ens està dient que Miguel de Cervantes era un servent, no ens està dient això. Què ens està dient? Ens està dient que no era Cervantes, que és servent, que és servent i no Cervantes, que és Cervantes, que és servent. Clar, fem un petit parèntesi. Aquí heu vist que el primer autor és del 1747. Cervantes es mor el 1616.